Ei, va com va o què? Heu buscat ja a nosaltres la veu la columna va com va? No, no ho heu fet encara, doncs aquesta ho he esperat. De tota manera, com sempre, vaig a fer un comentari al voltant de la columna que no substitueix la lectura de la columna, que a banda que la lectura és guai, cal fer tràfic a nosaltres la veu. Bo, avui he parlat de Pablo Casado i les seues misses en dissabte, perquè no sé si sabeu que si tu no pots anar a missa el diumenge, que és dia de precepte, pots anar el dissabte per la vesprada. Pel matí no compta, però per la vesprada sí, per la vesprada es convalida. Aleshores es veu que Pablo Casado estava a Granada i va dir, che, jo demà tinc un congrés o no sé quina cosa del PP, que tindré que fer ahir el meu monòleg del Club de la Comèdia, que porta el tio tota la setmana fent el Club de la Comèdia. A veure, fent el Club de la Comèdia i diguem batxocades sense parar, allò de que els millors guardes forestals són les cabres, va dir, que aquests llauradors que s'alcen a les 5 del matí a munyir i aquestes coses. Però també, mentre anava mullant aquestes gracietes, també dia que basta de restricciones laborales o jo què sé què. És a dir, fent crides a la desregulació laboral total, perquè ell diu batxocades i se quedem en la batxocada, però després n'hi ha coses que diu que no són batxocades, que són molt preocupants, que al final el tio pot ser un pallasso, però té clar per a què l'han posat ahí, té clar el que té que fer, quina és la seva funció, i la seva funció és desregular, despido libre, és el que cada vegada com en esta escalada, perquè és una cosa curiosa aquesta, és una competició a veure qui és més fatxa, però també a veure qui és més neoliberal. Això, jo què sé, és divertit, és pinochetisme, això, En fi, fa una, no sé, fa una mica de por. Però el cas és que el tipus tenia una moguda el diumenge, aleshores se'n va anar a missa el dissabte. I entre totes les misses que podia haver anat, se n'anà una en Granada i se n'anà una que era en sufragi de Franco. I el tio diu que ell no ho sabia, no? I que, clar, ell arriba, jo estava començat i es veu que no, no es va fixar perquè sembla que en aquestes mogudes hi ha banderes, en pollastre i de tot, pues estaria despistat pensant en les gracietes que anava a mullar el dia següent i es veu que no es va fixar o el que siga. I això, el cas és que hi havia un xicot allí que va tuitejar, aquí estoy en la misa del generalísimo y tengo a Pablo Casado, así. I després se va fer una foto amb ell i tot. A veure, la cosa no n'hi ha per on agafar-la, i és una cosa com molt preocupant. Eh, Sí, jo no descarte, de fet, que el tio ho sabera, De fet, a mi m'agradaria saber si aquestes errades, aquest és el primer any que les comet o altres anys ha tingut errades semblants. Al final el PP ve d'on ve, té una parròquia que una part important de la qual aquestes coses li agraden i no descarte jo que Pablo Casado, de manera més o menys discreta, haig anat ahir a orar per l'ànima de qui va guanyar una guerra pa d'ells. Els qui va guanyar una guerra pa d'ells, no? Que tenen moltes coses que agrair-li, moltes coses que agrair-li perquè d'alguna manera els fruits, el botí d'aquella victòria el segueixen gestionant. Aleshores això no ho descarte. De tota manera, si de veres és una errada, pues, jo què sé, haguera estat guai, no sé, que es disculpara, que es desvinculara de manera rotunda, cosa que no ha fet i evidentment no va fer. No? La Fundació Francisco Franco ja li ha donat les gràcies per anar, ell no ho va fer. No? Trobe que els agrada, no? O sigui que n'hi ha un punt, més enllà de que siga una errada o no, hi ha com un punt
d'ambigüitat calculada, que això, de, jo què sé, a la ultradreta, aquests votants que estan disputant-se amb Vox, aquests guinys de complicitat els agraden. Aleshores, siga una errada o no, crec que encara traurà rèdit. El que és una cosa és escandalosa, és un escàndol, i hauria de ser més escàndol, no s'hauria de tirar terra, i això s'hauria, suposo que de parlar a Europa, que el PP, que després va de partit homologable per ahí fora, no sembla trobar major problema en anar a una missa en homenatge a Franco, en sufragi. Però vaja, són les coses d'aquest règim sorgit de l'exemplar transició, ja sabeu, la segona restauració. I també esmente en la columna que això no és l'únic, perquè no sé si veureu el president d'Aragó, que és del PSOE, que es diu Javier Lambán, que és un personatge que té amb ell, es veu que va llegir la meva columna de la setmana passada en què feia aquesta mena de Hall of Fame de fatxes al PSOE i el tio va dir, jo no vull ser menys, jo vull estar ahí, amb Gloria Calero, amb l'alcaldessa de Miramar de la Safor, amb l'alcalde de Montanejo, jo vull estar ahí. I aleshores el dissabte va tuitejar un article parlant, jo què sé, no sé, de la tercera Espanya o de què sé jo parlava, però l'article, o el que ell volia parlar, però bàsicament l'article era una exaltació de José Antonio Primo de Rivera, aquell que es veu que era pacifista, el tio, va crear la falange a imatge i semblança dels feixistes italians, però es veu que era feixista, era pacifista, feixista sí que era, sí, era pacifista i que ja soles haguera parat la guerra si l'hagueren deixat. Vull dir, i aquestes coses s'escriuen i aquestes coses retuiteja Javier Lambán. I és el que dic, tu, freneu, que l'ala ixa, l'ala fatxa estarifada del PSOE, qualsevol dia, quan continuen així, van a creuar-se amb Víctor Lenore en un esdeveniment d'alguna moguda d'aquestes al voltant de Vox, que sembla que va, no? L'altre dia estava en la cloenda d'un màster o no sé quina moguda, doncs igual se troben allí. O inclús, per què no, l'any que ve, en alguna missa de sufragi de Franco, igual va Javier Lambán també, Javier Lambán i l'alcaldessa aquesta de Miramar amb la seva amiga que portarà les banderoles amb pollastre. En fi, jo què sé. Tot plegat, preocupant, destarifadíssim i preocupant. Quines coses han de veure i les que ens falten. En fi, també no he parlat esta setmana d'això, però crec que és una qüestió no sé, crec que de principis el posicionar-me, aprofitar i expressar de manera humil, no els va arribar, però no és ja perquè els arribi, és una qüestió d'expressar posicionament. Expresse tota la meva solidaritat amb els obrers, amb els vaguistes de Cádiz i també tot el meu rebuig a la repressió que estan patint. Pues això, la setmana que ve més, que hi ha més vagues per ahir, de les quals seria interessant en algun moment parlar.